veure la normalitat de les altres famílies, no, amb bebès, perquè hi ha idees socials o coses que es pensen o que es diuen i després veus les diferents realitats i dius, ah, vale, és que això que m'està passant és totalment normal, i això et dona molta seguretat. I van sortint cada setmana petites dubtes i al final és un espai de recolzament social i infantil. Sí. I el que fem en els grups al final és afavorir la confiança, no? Que se sentin segures en el que estan, del que estan fent, i oferir un espai de trobada d'iguals, no? Al final compartim inquietuds, necessitats, compartim qüestions que ens neguitegen a la majoria, no?